Bueno, desfainals, estem així en un altre vídeo, el segon vídeo del nostre canal de YouTube. Espero que vos hagi agradat el vlog de Madrid. I fa temps vos vam dir que ens enviarem unes preguntes i pues, bueno, anem a respondre les vostres preguntes i a saber un poc més sobre nosaltres. Anem a veure què mos han preparat, esta gent, a veure què mos han preguntat. La primera, quin serà el primer viatge que fareu quan acabeu els estudis? Bueno, el curs. Pues ja el primer viatge ja l'hem fet, ja l'heu vist, que és el primer vídeo que hem muntat al canal. I hem anat a Madrid, us ho hem passat molt bé, ha sigut la nostra experiència de viatge junts, la primera, i ha estat molt especial. Bueno, per què creareu el Counter i de qui fou la idea? Bueno, en part dels tres. Sí, va ser com... Sempre ho diem, l'altre dia ho vam dir, que no va ser una cosa d'un dia, pam, esta idea. Va ser al principi, me recordo que el Sergi, al principi de curs, volia crear una marca de roba, sí. Vam estar ahí, bueno, diverses coses més, pillem un micro en un mòbil i anem a fer entrevistes. Els auriculars que els primers vídeos... I a fer entrevistes. Els primers vídeos, bueno, ja els coneixeu. Els sols de desfainals coneixeran els nostres vídeos en auriculars, vull dir. Sí. Vale, qui és el més borratxo dels tres? Sí, està difícil perquè encara... A veure, encara no m'he els tres de festa a saco. Entonces és difícil saber-ho, perquè igual una nit els tres... Si tinc que votar per algú, per Vicent. Jo també. És que porto una ratxeta... És que a Vicent li agrada molt la llibertat. Sí, no puc... Viu en plenitud la vida universitària, també. Sí. Vale, mejor regalo que te pueden hacer o peor que te han hecho. Viure. Vale, primer millor. Anem a dir el primer millor. Bon viatget. Que això rentaria, Sí, jo crec que sí, Un bon viatge. Que pots disfrutar i te se queda per el recuerdo. I el pitjor? Bon viatge, hòstia, pitjor. Pitjor. És que pitjor... La gent si vol fer un regal acostuma a fer regals bons, no? Claro. Pero el pitjor... El pitjor... No sé, que te regalen algo trencat, ¿no? Claro. No sé. O que s'enganyen, en plan, que el donen un regal que no siga per tu, t'imagines? Seria molt mal, Seria molt mal. Bueno, la següent. Què vos va motivar a crear el compte? Vos va inspirar algú? Un bes d'una fan. Pues, a veure... Se pot dir, no? Diners, no? El motiu principal. No cobre. No. Pa guanyar diners. Què vos va motivar? Uji, patrocinia'ns, no? Jo crec que un poc la inquietud que tenim els tres, no? De fer coses. A veure, I lo poc que se fa en la carrera. Claro. estem estudiant en comunicació i pues, volíem fer alguna relacionat en la nostra carrera. I per lo menos que ens servirà a nosaltres per practicar, ja que pues, conforme està muntat, diguem, el pla d'estudis, pues, no hi ha moltes pràctiques, entonces... Corta. Qui és el que intenta escaquejar-se més d'evitar gravar? Potser que jo, Sí, soc jo, un poc. A veure, som un co-founding. De gravar hereditario. D'editar, és veritat. Sí, és així, tal qual. No he tocat el premier en ma vida. I jo soc un businessman. Soy xista tot. Vale, següent. Qui és el que més lliga? Ja si no tinc dubtes, perquè Gerard està casadet i Sergi... Sergi es el pícaro de playa. La vida universitària podem dir que el grup de música favorit. Per mi és molt difícil. Sí, és que... No, ja ho tinc clar. Dilo, va. De música Música. hispana, Morat. Quiero Morat. Y no sé qué te pasa. Morat colombianos. Colombianos? I de parla anglesa, Maroon 5. Jo diria, vaig a dir 2 o 3 perquè és que són els meus favorits i no sé llegir. Mil Moliner, Buos i... Vaig a deixar aquests 2. Buos i Mil Moliner. Jo és que soc un pupurri i, bueno, ara m'ha pegat molt per escoltar música en valencià, però sobretot Zoo. Bueno, que si algú va al concert de Zoo el 20 d'agost, pues el veurem per allí, i jo també estaré. I Zoo, i pues, sobretot, jo és que com soc un pupurri de persona, pues també m'agrada molt l'electrònica, així.
Perfecte. El que aguanta hasta lesión del Matí i pa. Us agrada el futbol? Equip favorit? Us agrada els tres. I equip favorit, Gerard i jo som culers, el Barça. I tenim a Sergi. Se pot dir que el segon equip, el Villarreal, se pot dir. No se sentís igual, Però el primer, València, així està. Present el meu dia a dia. Que mos toca aguantar Sí, Antes de dormir una resadeta. el volem... Practiqueu algun esport? Repoquis Bueno, més. jo crec que sí, el que més practique de tots Sí, és Gerard sense dubte. O sea, El sofaning, playing, tot això. del sofà a la caïda, de la caïda al sofà. o sea, és que viu per entrenar. Sí. No, però jo sí que practique deport, pues vaig al gimnàs o algo així de deport, sí que faig. Pàdel, Pàdel, futbol, quan es pot. Toquem... Tu estàs bufant tot el rato, com se nota. Estic cansat de fer deport. Tu ja penses en la rutina d'estas Fridays. Sí. Gerard li diem de fer esport i és un buf, ja t'ho ha dit tot, en el buf. Ja t'ho ha dit tot. Com aneu de parelles? Mal, Jo estic cansat. mal. Maldito amor. En semàfors de l'amor, El Sergi, jo estaria en roig. No, jo estaria en verd. el Jo Sergi estic passa, en verd, amor. amber roig, verd, En amber amar roig. perquè no sé si passar o no. No sé. Mal. Mal. En resumen, molt mal. Però aquí ja plegarà. Vale, down show. Jo de Planes, el millor poble del món. Veniu així a banyar-se, a cantar i a comprar cireres, per favor. Jo de Moncofa. Si voleu veure la qualitat, busqueu en YouTube la cançó de En Moncofa. En Moncofa, Aras, amigos. Si voleu, lo veureu en Moncofa. Jo soy de l'Alcora i no res, cap i porta de l'Alcalatén. I si passeu per allí, pues no res, m'ho farem una cervesa junts. Clar, Ja està. si tots som una família. Així... A veure som tots una família. Clar, tio. Es venen més col·laboracions? Bueno, estem buscant cosetes que fer. Pot ser. Esperem que sí. Desfainats no pot parar en l'estiu i pues bueno. El vídeo d'Aitor vam veure que us va agradar molt, que li va donar molt de suport, que ell està molt content, nosaltres també. I pues bueno, jo què sé. Se poden fer cosetes. Sí. Clar. Definició. Clar, sí, M'ho he mirat a mi. Moltes gràcies per les preguntes i esperem que us hagi agradat molt el vídeo. I bueno, i seguiu-nos en YouTube i en les nostres redes socials, pim pam pum. I en Desfainats perquè pues, pronte també pujarem noves entrevistes, que es venen cosetes noves i esperem que el nostre contingut pues, mos agradi molt. I si això, si us agrada el nostre contingut, un like i seguiu-nos així també en YouTube, que sempre ajuda molt. I agrairíem que compartíeu el vídeo pues, en les vostres històries perquè més gent mos mire. Vamos. És una família. Estamos activos. Adeu. Vaig aprendre tantes coses que no he